Griff. Què tal, companys? Doncs ja en tenim una més. Aquí, els de la República Santboiana, que avui ens trobem al complex esportiu Valdiri Aleu, el rumbi de Sant Boi. I avui ho fem per provar una sèrie d'activitats, una sèrie de coses que crec que ens provaran molt. Però per saber-ne una mica més, ens trobem amb el responsable de comunicació, que és el Joan Campà. Què tal, Joan? Com estàs? Bona tarda, molt bé. Fantàstic, no? Escolta'm, l'estiu és un dels llocs, jo crec, santboians que es poden aprofitar més. Doncs sí, la veritat és que tenim, bueno, la principal atracció, la nostra piscina d'estiu. Home, això és la perla, és la cirereta, eh? Ara l'estiu està molt demandada, però bueno, no, a part de la piscina tenim el famós campus d'estiu, que som dels que més afluència de nens tenim aquí a Sant Boi. Després també tenim els cursets intensius de natació, els cursets regulars de natació, activitats extraescolars, tot allò ja des dels més petits fins als més grans. I quines activitats es poden fer ara al mes d'agost? No ho sé, a qualsevol persona que s'inscrigui o que vulgui vindre a passar un matí o una tarda? Sí, bueno, primer de tot tenim el que és, nosaltres sempre diem, la zona del relax. Faig una miqueta de piscina interior, alguna activitat com aigua gym, l'spa, després prendre una miqueta al solet, refrescar-te fora. Si no, després sempre tenim les activitats dirigides, zumba, cross training, així una miqueta més canyeres. Però bueno, si no, després cadascú per lliure pot venir al gimnàs, a passar una estona i posar-se una mica en forma. Molt bé, molt bé. Doncs alguna cosa s'haurà de provar, no, noies? No ho sé. Sí, per mi sí. Què dèiem? Tinc ganes de piscina. Piscina, no, normal, aquesta calor. Piscina, ara entra sola. Doncs alguna cosa haurem de provar. A propòsit, mira què tenim. Un meló històric. Una de les pilotes històriques de la sala de trofeixos que ens trobem. Però jo crec que el millor que podríem fer és, no ho sé, podem anar a fer un partidet de pàdel, per exemple, o tenis, o el que sigui, okay. I després acabarem a la piscina, no?, per refrescar-nos una mica. Sí? Perfecte. Doncs vinga, companys, fins ara mateix. Ens hi posem amb el pàdel, eh? A veure si anem bé. Sí, tenim que guanyar amb aquestes dues, oi? Doncs vinga, una mica. You find yourself alone sometimes, without a home, no protection, you don't know which way to go, you are lost, no direction, then suddenly out of the blue, some kind of magic comes to you, you don't know how, you don't know why, but someday gonna take off, fly. Wish would be to be free. Into the sun, the road is lost, sand, shifty, but suddenly, out of the blue, some kind of magic pushes you through, you don't know when, how, or why, but someday, gonna take off. Wish would be to be free. Just like a child. And if I get lost, I really don't mind. 'Cause I'm me, doing just fine.
in the cold. Sometimes, as far as you can see, misty, you want to run into the sun. The road is lost, sand, shifty. But suddenly, out of the blue, some kind of magic pushes you through. You don't know when, how, or why, but someday, gonna take off. And if I had a wish, my wish would be Us podeu refrescar. Vinga, adiós!